Hi ha qui ha apostat molt per la tecnologia i ha creat oficines molt sofisticades, però la gent normalment no tendeix a anar a l'oficina de turisme a jugar amb les maquinetes, no? És a dir, l'oficina de turisme té que tenir una funció més de valor afegit que el que és purament la tecnologia que avui en dia la portem en el telèfon, no en som conscients, però els nostres telèfons mòbils tenen més memòria, tenen més capacitat que el telèfon que va enviar el primer coet a l'espai. Va ser important en els primers dies després de l'atemptat, va haver una fase important de dol en la qual els turistes expressaven la pena, la ràbia del tema de l'atemptat, però posteriorment a això va haver-hi, pel propi turista, va ser el primer que va començar a fer de recomanador. Ara més que mai tornarem a Barcelona, ara més que mai hem d'anar a Barcelona, perquè ens estimem la ciutat com a turistes, perquè també ens la sentim una mica pròpia i per tant van ser els primers altaveus a seguir venint a Barcelona. És a dir, què és el que ha facilitat més la massificació del turisme? Doncs el low cost. No per el preu, sinó perquè encaixava millor per les noves formes de practicar l'oci. Això és que utilitzava el concepte de democratització del turisme, no? Exacte. Com a vegades el concepte democràcia, que és un concepte polític, no? S'aplica amb el sector, amb una llum d'esperança en aquell moment, que significava que molta gent tindria accés, no? Com un dret bàsic a poder gaudir de la seva vida amb lleure, no? I que en alguns llocs aquesta sobrefreqüentació de gent que hi va pot generar